Cap de setmana cultural i ple d'activitats a Santa Coloma de Gramenet. D'una banda, dos aniversaris, la 20a edició de l'exposició de catifes florals dels comerciants i veïns dels carrers Sant Jeroni, Santa Coloma, Major i Anselm Claver i que promou l'Associació de Catifaires de Santa Coloma amb el suport de l'Agrupació del Comerç i la Indústria i l'Ajuntament, i els 28 anys del grup de castellers de la ciutat. La colla ha celebrat aquestes prop de 3 dècades fent pinya, fent una exhibició a la plaça de la Vila Ajuntament amb els marjaners de Guissona i la colla castellera de Caldes de Montbui. D'altra banda, els més petits han pogut visitar una rèplica d'un poblat ibèric al parc de Can Zam. L'associació sociocultural Els Ibers de Santa Coloma de Gramenet ha celebrat la Festa Ibera 2013, un poblat amb una quinzena de cases on s'han recreat les tasques i feines íberes i la vida quotidiana i la cultura dels nostres avantpassats. Un viatge a través del temps per descobrir els aliments, els costums i les eines que van marcar la nostra civilització en els seus orígens preromans.